Totes les categories, i este és el moment en el que la fallera major Maribel Llorens i el president de la falla Pere Borrego han pres el foc que haurà d'encendre la crema d'esta magnífica falla de 1995, primer premi de totes les categories. Lorenzo ha sigut el pirotècnic encarregat de botar-li foc a esta falla i ha sigut realment original, una avioneta encesa totes les bombes de pólvora i benzina d'una forma realment original. Pirotècnia Brunxú és des de fa molts anys l'encarregada d'este castell que dona pas a la crema de la falla de Na Jordana. Tot un luxe per a una falla centenària, 111 anys fa que se planta falla en este valencianíssim barri del Carme de la ciutat de València. Una falla, obra de Miguel Santaolalla, i que enguany, com a homenatge al cinema, als 100 anys del cinema, duia per títol Ací és Hollywood. Una falla que ha botat prop de foc perquè està realitzada en suro blanc només. Que prou que s'ha esvaït la falla. Efectivament, perquè aquesta és la gran novetat d'enguany d'este magnífic monument de la falla de Na Jordana. Una falla que està feta en 70 ninots, fets en suro blanc.